benvinguts de nou a la secció de màgia de Projectem TV. Avui hem portat un joc una mica diferent també a tots. M'ajudarà la meva amiga Ivet, aquí present, i farem un joc amb una baralla de cartes. Això se'n diu una baralla francesa. Saps per què se'n diu baralla francesa? No. Perquè la va inventar un francès. Per si no ho sabeu també, els que esteu mirant-nos, el va inventar un senyor que es deia Rocher. Monsieur Rocher. Rocher. Sí, senyor. És un senyor que va inventar la baralla de cartes francesa i en va vendre tantes que es va fer milionari. Es deia Ferrero i després va muntar una fàbrica de bombons. El senyor Ferrero Rocher va inventar aquesta baralla de cartes i mireu, el farem de la següent manera. Jo, quan diguis prou, jo paro de barrejar, més que res per no estar fins al proper programa, i dius prou? Prou. Ja està? Ja està. Digues prou quan tu vulguis, jo pararé. Pots dir-ho en català, prou, en castellà, basta, o en anglès, prou-ing, prou. Sí, prou. Bé. Prou. Sí, ja està? Ni més endavant ni més endarrere. No. Pots agafar la carta, sisplau, mirar-la i ensenyar-la al públic, si és tan amable. Jo ja em giro. Tothom l'ha vist? Sí? L'heu vist tots? Atenció, si tu la poses aquí dins, On vulgui. on vulguis. Ja està. Doncs ara farem una endevinació magistral. Com ho farem? Ho farem de la següent manera. Posarem la teva baralla amb la carta que tu has triat aquí dins i tu agafes la baralla així. Agafa-la així. I ara l'averiguarem amb un amic meu que jo he portat, perquè la gent de Projectem TV em va dir porta el teu amic Paco. Vols conèixer en Paco? Sí. Mira, en Paco ens ajudarà. Paco surt. Aquí està en Paco, què tal? Hola, benvinguts. Aquí Paco, Paco Ivet, Ivet Paco. Encantada, Paco. Molt bé. Mira, en Paco té la particularitat de que sap encertar cartes. Ah. Com ho fa? Mira, si tu estires una mica el braç, en Paco mirarà. Mira, veus? Paco, tens la carta. Impressionant, eh? Ara l'estic ensenyant a fer l'esmorzar i a fregar. Això serà com el rumba, però en versió pollastre. Sap idiomes i tot, aquest tio és massa. Mira, ara ell ja té la carta així en el cap i el que farem serà, això ja pots deixar-ho si vols aquí, Sí. i el que farem serà, jo he portat aquí, mira, un mocador, sí, que li fregarem. Què et sembla? Que li fregarem. Li freguem pel cap. Pots aguantar-lo, sisplau, pel coll amb una mà, no l'apretis molt perquè s'ofega, saps? Li falta com l'aire. El que farem és, amb el mocador aquest, agafarem el seu pensament, la carta que ell ha pensat, sí? Sí. Si vols t'ho explico en anglès. No. No? Sí? Sí? Vols que t'ho expliqui en anglès? Bueno, va. T'agradaria, eh? Sí. Doncs mireu, this is a white handkerchief. The best magician freguing the handkerchief with the cabecing of polastring. Freguing, que freguing, que freguing, que freguing, que freguing. And now the pensamienting is in the handkerchief. Ho has entès bé, això? Sí, tot. Sí? The best magician embolicking the handkerchief. Ruling, que ruling, que ruling, que ruling, que ruling, que ruling. And, que vol dir i, si aprens anglès, saps? Sí, Pas. sí. And, en anglès, elastic reed gum. Doing, doing, doing. Embolicking. Continuo en català perquè veig que no segueixes gaire, eh? El nivell has baixat molt de nivell des de l'última vegada que ens vam veure. El que farem serà que el pollastre es mengi el mocador. Farem així, veus? I el pollastre, en Paco, pobre Paco, el que farem serà, si de cas, que ell... Espera, agafa-li amb la vareta i li posa, sisplau, a dins del... Hosti, Bet. Vaja. Has desmuntat. L'ha desmuntat, eh? Espera, en tinc una altra aquí. Aviam, aquesta... Aquesta és aquella de Sant Joan. Aquesta porta pólvora, vigila que no l'agafis, que pam! Ui! Veus? A vegades peten. Bé, i el que farem serà agafar la vareta, farem així, veus? Mira, quina sort que és el pollastre i no tu, veus? Si no series Ivet enguiada, com els ànecs. Fas així i ja està. I ara hem d'esperar que el pollastre paeixi el mocador, sí? Sí. Ara esperem, posa cara d'esperar, una mà aquí i amb el peu podem picar. Jo penso que ja està, ja hem esperat prou. I ara el que farem serà treure-li el mocador. Vale. Passa que a vegades ell vomita. Clar, si tu vas amb una llafarnada aquí, diuen on va la Ivet amb allò? No, li ha vomitat un pollastre. Lleig. Jo he portat això, he portat aquests guants, si de cas te'ls pots posar, sisplau. Són uns guants que els compro a la benzinera, Els compro allà a la benzinera, em trobo sempre amb el veí. Què fas aquí? Comprant guants de la benzinera. I posaries la mà, sí? Et fa una mica de fàstic, oi? Per aquí? Sí? Et fa molt fàstic? O no? Bueno, no. No? Doncs ja que no et fa fàstic, fes una cosa. Si de cas, busca-li per aquí el mocador. Perquè, clar, com la veig tan valenta, saps? Aviam, busca-ho. Per aquí dins? Sí, quin fàstic de joc, però els de Projectem em va dir no, tu fes-lo, jo el faig.
el fas i... Ai, pobre Paco, ara has sabut el que va patir la teva mare, Sí, oi? Paco, et deixarem aquí i... Impressionant, perquè si mires, aquí dins... Elastic Reed Gum. Te'n recordes de la carta que havies triat? No em diràs Va. que era aquesta. Sí. I fins aquí el programa d'avui. Ens podeu seguir al programa YouTube Projectem TV o a la pàgina bicolot.com. Fins la propera.